Des de la Federació de Taxistes d'Eivissa demanen més mitjans per efectuar controls i que les sancions siguin fermes, així com que es torni a retirar els vehicles als infractors. Expliquen que fins ara aquests actuaven a l'aeroport i al port i també en zones de lleure. Actualment, però, han arribat a les xarxes. Hi ha molt de WhatsApp, hi ha molt de Facebook, hi ha molt de pàgines en les quals es pengen els seus serveis. Si no poden estar a l'aeroport, estan fora i segueixen de forma il·legal, però continuen. Des del sector expliquen que darrere d'aquesta pràctica els usuaris poden patir robatoris, agressions o estafes. Com que no està identificat la persona que t'està duent i no saps qui és, vull dir que cadascú que assumeixi els riscs que vulgui assumir. I un viatge de centre de vila o a l'aeroport està a de 16, 17, 18 euros, depèn del tràfic, i a Sant Antoni, del centre de Sant Antoni, pues a l'aeroport igual, depèn de les aturades que fas, però està entre 25 i 28 euros. Un taxi privat, i li puc assegurar que segurament se supera 50 euros, tant en un com en l'altre, en moltes vegades. A les arribades d'Escudolar, els visitants ho tenen clar. Aquest és el meu pla, agafar un taxi il·legal. No vull que em segrestin. És una bona raó, és més segur. Los taxistas legales pues están pagando sus impuestos y no hay derecho a que le estén quitando el trabajo, por decirlo de alguna forma. Home, han oferit molt de pits, sobretot per tornar a verbenes i això, però no, perquè tampoc te pot fiar molt i no se sap mai el que te pot trobar per allà. Eivissa disposa de 376 llicències de taxi i 50 de VTC.